dia és una mica típic començar amb les tres anys primers, però els seus més de lluny. Així anem una mica més relaxats i se'ls podem prendre tranquil·lament. Donar, com sempre, les gràcies a la Gerti, sobretot per preparar tot el tema de les tisanes, les galetes, moltes gràcies, i la Gerti serà continuar a l'estic de l'amor i fa la feina. Sí. I a la Maria Parlani de Tarragona, que és una de les tarda també que hi ha hagut. Sí, ella és, bueno, és moltes coses, és una dona molt polifacètica, però penso que entra dintre del concepte també del que parlarem, no? Que és de la Massària. Ara dirà que soc molt exagerada, però després sabreu per què ho diré. És professora a la Universitat de Barcelona, és, a més a més, es dedica a la part de la docència i encanta escriure i ho fa molt bé. Va fer, estava amb la literatura medieval comparada, sí. I ella és doctora en literatura medieval comparada. És que cada vegada que dic això, és com mira que he dit a vegades, però sempre se'n fa molt gran. A partir d'aquí ja veureu quin és annexa a la llibre de Medicina Femení. Va publicar per primera vegada la filla de Lídit, amb el que ha de ser, la mitjana, però sí, és un gran magnífic, novel·la. Va continuar amb El vent de la Deessa, que va ser Premi Néstor Luján de novel·la històrica, aquí ens n'anem cap a les dones modernistes, també un llibre d'història, una novel·la històrica preciosa. Van venir Bruixes, a posteriori, un llibre, són relats, també una mica algo il·lustrat, no? Perquè també està molt ben acompanyat d'il·lustracions. I abans que surti Fades, que podem dir que sortirà Fades a la tardor, com a continuació de Bruixes, entre mig, ha nascut aquest llibre de medicina en femení que parla de des de les ramaderes medievals fins a les tanatines. O sigui, que ens n'anem enrere en la història fins a arribar a mitjans finals del segle XX, que és l'any aproximadament el 95-20, que era l'última tanatinaida, Glòria. Per tant, és estudiosa i la universitat l'ha portada a descobrir moltes coses, entre elles un punt important per arribar a la medicina femení que tots té cada any. Per mi, com a lectora, és un llibre que sempre dic que em va sorprendre perquè no sabia ben bé com seria, ja que més o menys hem anat fent el seguiment, però quan em va arribar vaig trobar que no només és la història de totes aquestes dones, sinó que a més les herbes tenen aquesta mirada històrica. No? O sigui, la part que nosaltres fem servir, que podem utilitzar, encara que tornem tots a la natura, a la mare terra i a la vida sana, podem utilitzar en el nostre dia a dia, també ho feien totes aquestes dones sàvies, sinó també com han estat al llarg de la història els usos màgics. Jo us pregunto que s'ha recuperat, d'altres no, ara ho estaves comentant, precisament, i per tant és un llibre actual i a la vegada un llibre històric, però que recupera les veus d'aquestes dones. Jo sempre dic que aquest és el llibre que tinguem a dins de Cossi. Jo penso que és com un llibre que ha volat, és que té la màgia d'aquestes dones, que penso que has donat veu, i elles és com si t'haguessin acompanyat a l'escombra i a dintre. Sí, evidentment, no? I bé, això és una mica el resum del que podem trobar, però ho explicarà fantàsticament bé, una mica què hi trobareu, la part històrica i la part de les herbes. I també és interessant, si voleu anar, a mira que ella també va explicant, voleu anar interactuant, li dic, potser no cal esperar el film, no? Perquè a vegades sorgeixen preguntes o, vull dir, més de fer una mica tertúlia, per si hi van sorgint, perquè això és el que també és una presentació. I s'ha incorporat de nou, si us ve de gust, hem preparat unes tisanes, us la pot preparar la Gerti, si us veus de gust. Ella és la cunyada. Ah, bé. Hola, cunyada. Ho dic perquè si ho preparem ara s'anirà a parlar. Fes de gust? Sí. Doncs, home, sí. Sí, perquè la... Hi ha camamilla, hi ha sàlvia i botox, no? I equinàcia. La equinàcia. No l'havia sentit mai. Ara,
perdoneu, eh? No, però clar, escolta'm. Has provat aquí? Bueno. El cuent de les bruixes. Ah, sí? Sí, sí. Una passada. Sí, es volava. Volaven, no? Sí. Evidentment volaven. Les bruixes volaven amb el cuent de les bruixes. Sí, sí. He dissociat. Bueno, es receptes totalment tradicionals, receptes totalment lligades a aquesta medicina escolàstica, però després n'hi havia d'altres que ho estaven en un racó més petit, entre línies, al marge, amb lletra més cursiva o aprofitant un espai en blanc. I eren receptes que tenien a veure amb aquestes herbes i tenien a veure amb la recitació de certs punts. Jo me pido esto para estudiar, perquè és com... I a partir d'aquí va coincidir amb un màster que vaig fer de cultures medievals, on vaig aprendre tot el que sé d'aquestes dones, de la doctora Teresa Vinyoles, que és una de les historiadores que estudien la història en minúscula, la història de, com la nostra, no de els grans fets històrics, no dels grans reis, sinó de la gent del poble i sobretot les dones. I a partir d'aquí ella em va parlar, ens va ensenyar a partir d'un estudi rigorós de la documentació extreta dels arxius, que som un país amb documentació esplèndida, com sabem tota, des d'una entrada de mitjana fins ara. Tenim una mentalitat notarial que pel que fa a la pervivència dels documents ens ha anat molt bé. I la Teresa Vinyoles va rescatar la figura d'aquestes dones, no? La remeiera, que jo per una banda i tenia els elements històrics que ens permetien donar veu, nom, ofici, el dia a dia d'aquestes dones, i d'altra banda tenia els textos, aquestes receptes, aquestes oracions. I això és simplement un primer camí, perquè s'ha de fer estudiar, és un tema que s'ha d'estudiar moltíssim, perquè com és un tema que està vinculat amb bruixes, amb remeieres, hi ha molta falsa creença, hi ha molts prejudicis, hi ha molta aproximació de l'acadèmia, d'una part de l'acadèmia que és molt condescendent amb el tema. No eren bruixes, eren unes pobres dones que s'acabaven caient, que no se sap què, pobretes. Eren bruixes. Eren bruixes. I si volem fer un homenatge a aquestes dones, hem de decidir, hem de preguntar i hem d'estudiar què vol dir ser bruixa. Perquè les van cremar. No les van cremar per ser unes pobres dones, les van cremar per ser bruixes. Per aquests coneixements i per les idees que tenim. Si les volem homenatjar, les hem d'incorporar a la nostra història recuperant el que realment era. No dient que eren unes pobres dones que acabaven veient i s'acabaven creient que ui. No. No, perquè és com dir, no, els càtars eren uns pobres que creien que mira, no? Que creien en els àngels. I pobrets, mira, al final acabaven, oi que no? No, doncs hem de fluixar i hem de fluixar. Però partim de la imatge. Realment, en la cultura catalana, em podeu interrompre quan vulgueu, eh? Amb la nostra llengua... Sí, que no t'estic deixant. És que el pobret m'acompanya i jo... No, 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 directa. Jo estic per controlar el temps. Vale, però tu pregunta. La llengua catalana és una de les llengües romàniques que ens serveix perfectament per veure com la etimologia que defineix aquesta dona, que són totes les mateixes però en diferents èpoques, determina el canvi que la societat té respecte a la visió d'aquestes dones. Sí? I com, per tant, aquesta societat modifica per l'evolució històrica, per l'evolució social, pel control dels que governen, dels que manen, modifica la percepció, la visió, la confiança o no que tenen envers aquestes dones. Però el saber, la cosmovisió, les pràctiques, la relació entre elles són les mateixes. I estem parlant de
tracta, hi ha un mosquit molt interessant en la lluïssa. Jo ni l'he vist, Jo l'he vist amb el llapis i tot. I et està aquí dient, no, aleshores, el que és interessantíssim és el que aquest llibre, malgrat tots els intents per acabar amb elles, per desposseir-les de la seriositat del seu saber, allà hi són. Sí? I són dones que es trobem des de l'alta edat mitjana, i això vol dir que ja venien de lluny, fins al, com molt bé deies, Mònica, meitat del segle XIX, començaments del segle XX, de fet l'última trementinaia, ja eren ja trementinaies, ja s'estava reivindicant fins que les trementinaies a l'avança tot això. Sí? Què són? Passem per remeieres, fatilleres, bruixes, trementinaies. Remeieres, la remeiera que porta? Remei. És com la sàlvia què vol dir? Salut. La sàlvia, salvar. La sàlvia et salva. I la sàlvia et sí? Per tant, la remeiera que t'aportava? El remei que necessites. Quan parlem de remeis a la mitjana, vinculats al saber d'aquestes zones, no només són remeis físics, són remeis del cor, són remeis espirituals. Perquè la medicina d'aquestes zones, com que està connectada a la manera d'entendre el món màgica, passa per acceptar perfectament amb tota la normalitat, que som cos i ànima, i que vivim en un món, però hi ha un altre món, que tot i que no veiem, existeix. I que són persones que el que ens fa humà són dues coses. El contacte amb la natura, pensem-hi, perquè així ens va. El contacte amb la natura, el respecte a la natura, la qual cosa implica el respecte als animals. Preguntem-nos què fem amb els animals que ens mengem, que jo ja no me'l penso, però preguntem-nos. No estic dient que no ens el pensem, simplement que reflexionem. Què fem amb els animals que ens mengem? Què fem amb la natura? Sobretot els fugitius, com jo de Barcelona, que la que ens deixen sortir cap a la mar, sí? A com serol. Sí? Això és un dels aspectes que ens fa humans. Quin és l'altre aspecte que ens fa humans? Aquestes dones, una cosa que tenien, fascina com a filòloga, és que consideraven la llengua sagrada. La llengua sagrada. Parlar és allò que ens permet. Les oracions que són. Necesito de mi vida algo de niño como yo. Por eso te quiero tanto que te doy mi corazón. La meva avia, ya no me voy a poner. Jesús, però bé, sí, l'oració. Jo sempre explico una anècdota per la mare. Jo mentre estudiava al Partit de Lletres, a la Facultat de Filologia, on ara dono classes, em vaig enamorar. Jo m'anava a estudiar llatí a la Biblioteca de Matemàtiques. Jo estudia llatí a la Biblioteca de Matemàtiques. Jo, matemàtiques. I a mi quan la meva professora em deia Lònia, calcula quan la ets... Quatre malmoneres que hi ha. Quan la ets tiendo infinito. Si ella és feliç tendiendo infinito, déjala. No? Aquesta és la meva aproximació de la matemàtica. I jo vaig fer allà, i ens mirava, i un dia em va convidar allà a fer un cafè. I va dir, però hi ha d'haver matemàtics, no? Sí, sí, però que no obri la boca. Sí, ok, sí, perquè pobra mama. La paraula. Sí? Déu com va crear la paraula des de la perspectiva de les tres religions monoteistes? Com el verb. Per tant, aquestes dones sabien perfectament que la paraula és sagrada, que la paraula serveix per guarir el cos que tens l'ànima i que la paraula serveix per invocar, per demanar, per fer present els de dalt, però els de l'altra banda també, els que han creuat, els morts, però també els éssers que estan en un altre pla. Tota aquesta cosmovisió és la que malgrat tot ha perdurat fins a les trementinaies de manera una mica tematitzada i encara ara ja, malgrat la superstició, malgrat
Ramalleres, per tant, eren unes zones que tenien tota aquesta presumpció, que després ja mirem més, però que a més tenia la valoració de la societat. La societat les necessitava, la societat les respectava. Aquestes dones, per què són? També hi havia dones, eh? I aquestes dones també establien relacions de solidaritat i de solidaritat amb homes. Totes les revolucions, totes. Sobretot les revolucions que es fa per reivindicar millor drets o més llibertats a les dones es fan sempre en comunió amb homes que pensen com elles. No té sentit una revolució només de dona, tia, no. Homes i dones, però homes que comparteixen la mateixa manera de veure el món. Quina és aquesta manera de veure el món? Aquesta manera màgica i sobretot quina creença? Quan aquestes dones pregaven, a qui pregaven? Al Déu masculí d'Abraham? No, pregaven una mena de simbiosi, de síntesi entre el cristianisme i no catolicisme, cristianisme primitiu, sí? I un culte precristià a la divinitat, a la deessa. Aquelles verges negres, aquelles vírgenes maries que la Virgen Maria no fa. Què és? Que som una colla de pagans, o tots els catalans, que anem a Montserrat a adorar una moreneta, que dius, si ustedes sabessin que hi ha darrere de la moreneta. Per tant, tenim aquest culte a la mare, aquest culte precristià, que és un culte matriarcal, que és un culte que està relacionat amb una societat que està íntimament relacionada amb aquesta natura que dèiem, que està íntimament connectada amb el pas de les estacions, amb els solsticis, amb els equinocis, amb la lluna més que no passa amb el sol, i si tu estàs vinculat a la lluna, estàs vinculat al cicle, al cicle menstrual i reproductiu de la dona, i si a més connectes que la terra és fèrtil, que la terra dona vida, treu, dorm, reneix, com les dones, com la deessa, és normal que aquestes dones les estableixis com a vincle, com a lligant, gairebé sagrat, gairebé misteriós, entre la divinitat i nosaltres. Si a més tens aquests coneixements, perquè tens una connexió especial, i aniré de cap a preguntar-li, mira, que em fa mal aquí, que estic enamorada del Ramonet, no em fa cas, què farem amb el Ramonet? I ella, sí? Però la societat va canviar. I la societat que es basa en el contacte amb la natura, que es basa en una atenció pels altres, en una solidaritat, en una solidaritat, en compartir o no competir, amb l'empatia, amb l'amor, va evolucionant. La idea de que l'edat mitjana és fosca i que l'edat mitjana, sobretot l'alta edat mitjana, és que no heu vist les pel·lícules que el senyor medieval menjava allò que vol, això és mentida. Això és mentida. És una manipulació burda. És com quan diuen l'Espanya medieval, mentida, no existeix. No hi ha Espanya de mitjana. Reconquista, mentida, no existeix el terme reconquista. Però és molt perillós perquè, sobretot ara, perquè dir reconquista implica mentir històricament i amb intencionalitats molt lletges, les polítiques molt lletges. O sigui, no s'ha de conquerir res, no s'ha de recuperar res, perquè no hi havia res a recuperar. Així que no, sí. És que la veig, jo per aquí la veig que comença a fer. Ja se la va anar a l'Àndalus, ja se'n va a l'Àndalus. Ja estaves parlant de l'Ombra Maia. Sí, sí, ella també se situa cap allà al final i comença. Això no s'explica. Tant, sí, com la tècnica de que jo la puc veure per aquí. Perquè m'estic transformant, hi ha una de les sàvies de bé. Calla, que se'n va, que se'n va. Veieu les meves classes? T'hauré de portar les classes perquè ho vagis fent. La universitat fa la contra. Perquè jo començo a parlar del tirant lo blanc i acabo, vés a saber, està dit. No, sí, té les classes sempre plenes. I fem un moment karaoke. Sí, la literatura s'ha de viure, si no t'ho sé. Què fem? Saber explicar, jo penso que també és molt important. Jo sé que ets una gran comunicadora, que jo t'acompanyo, però jo moltes vegades la penso. No ho sé. Sí, és de la teva i és de la teva. Però ja té, eh? Sí, també t'ha de fer. Estàvem a la Ramallera. La Ramallera. Quan canviem cap a la societat, que és, comença a haver-hi poder dels estats, sí? Estat en el sentit proto-estat, perquè no m'ha vist que és massa mirada. Descobreixen que la guerra és un negoci, encara estem, sí? I diuen, la guerra, mira,
si la guerra és un negoci i entra dins de, sobretot la guerra que justifica la croada contra l'enemic cristià, contra l'enemic del cristianisme, bueno, sí? No estic dient res que no sigui, que som ja, eh? Per tant, si som guerrers, estarem defensant uns valors més masculins que no pas femenins. Fins ara, quins valors seran? La maternitat en el sentit ampli, no només de donar, crear fills, no? La maternitat en el sentit d'assistir, de donar amor, de compartir, d'ajudar, ara són els valors guerrers, els valors militars. Són unes societats que les ciutats van agafant embranzida, ens anem tancant, ens anem aïllant del bosc, el bosc comença a fer por perquè el bosc és tot allò on hi ha les bruixes, on hi ha els fantasmes, les pel·lícules de por de morir, la nena amb la camuscleta que se'n va al bosc i diu per tu, què vas? Què fas al bosc? Que tallaran el cap, on vas? Aquesta és l'herència de tota una idea preconcebuda per allunyar-nos d'on venim. Si convé que ens allunyem del bosc i per tant de desconnectar-nos d'aquí, el bosc ha de fer. I en canvi la ciutat és la civilització, les coses, els jugadors on els fan? A les ciutats, al jardí domesticat, no bosc. El bosc, caca. Perquè al bosc hi ha els celtes, les creences paganes, perquè malgrat que el catolicisme ja és la religió cada vegada més important, l'Església Catòlica és una societat, és un senyor feudal més, tenim els grans senyors de l'Església Catòlica, però encara hi ha pagans. I aquests convé tenir-los. Controlats. Aquestes zones ja fan por. Aquestes zones fan por perquè representen tot allò que nosaltres volem controlar i volem anar arraconant. Perquè ara som una societat precapitalista, patriarcal, catòlica. Mira, ja estaria el Joan. Ja per tant, què fem? Les comencem a anomenar partidors. Ens anem cap al segle XIX. Una fatilleria és un remei, però sobretot és un conjunt que implica la invocació d'una entitat superior. Tu decideixes si aquesta entitat és bona o és blanca. Perquè la bruixeria no hi ha bruixeria blanca, bruixeria negra, no. La bruixeria és bruixeria. És la intenció amb la que tu treballes, la que dona que sigui un color blanca. Sí? Però clar, des del catolicisme, des dels poders masculins, no masculins, no, patriarcals, interessa que la gent comença a agafar què? Por. Que aquestes dones invoquen el diable i la consellera, que la meva vaca es quedi estèril, o que la meva Maria no pugui tenir fills, o que la meva dona s'hagi fartat de mi i no vulgui continuar passada de mi. Hi ha totes aquestes, sí, comença a haver-hi el recet, però les mantenen. Què passa? Què ha passat sobretot al final en aquest segle XIII? L'aparició de les universitats. La universitat que tothom diu que és el gran invent de l'edat mitjana, sí, és una transformació en la evolució del pensament i de l'educació i de la cultura a l'edat mitjana, però és una evolució i és una revolució que deixa a la meitat de la població, fora, no més. Les zones no podem entrar a la universitat. Si jo sóc el paper, i jo sóc el senyor burgès, que tinc el bon Ramonet, el Ramonet, que el vull fer, em convertir en cirurgià, perquè el metge no és un cirurgià de Ramonet. I et pago els estudis, d'acord, Ramonet? I tu fas, vas a la facultat i fas medicina. Sí, però jo la Maria, que és la remeiera del barri, que li treu clientela. No pot ser, perquè jo m'he estat amb uns generons perquè tu tinguis d'arribar als teus pacients. Què farem amb la Maria? Ets una de moment, però com que no sé. Compte que fa uns lligaments, doncs es pot separar. Compte amb la Maria. Tu, Maria, què faràs? A partir d'ara estarà molt bé que t'adiguis a tenir cura de la seva salut, de la salut d'ella, de la salut de les dones. Per tant, salut ginecològica, sexual, parts, i la mort també, perquè la mort fa una mica de moix, no? Per tant, remeiera passa a ser fatillera i lluquilla valda. Sí? Per això ara, encara ara, tot allò que té a veure amb
els embaràs o tal, les llevadores són una funció molt còmica. Ja sabem, no?, perquè li veiem llevadora. Sí, no? Sí. Perquè abans la gent tenia cap, no com ara, que les tiren. Bueno, jo no parit, perquè les tiren tenen fill, però les que heu parit, què? Estiradetes amb les cames així, que dius, aviam, per forçar, perquè el metge no s'hagi de posar així. No, no, ell fa, ell el dret, i encara hi posat així. Quan en realitat, si et poses així, la gravetat, i hi havia cadires de part, que hi ha miniatures de cadires de part, que és com, què deien de la mitjana que no pensaven? I es deien llevadores, perquè de fet la remeiera que tenia cura de que el part no anés bé, amb les invocacions, tal, s'asseia en una cadireta més baixa. Quan el nen sortia, l'agafava i el llevava cap a la mà. I tocava. I per això li deia llevador. Sí? I a mi ja totes les veuen, les cadires de part, no ara. Ja en l'època de l'escalera, si recordo una revisa amorosa, el de l'Espluga, que ens queda aquí a prop, i ens ho expliquen. O sigui, la mateixa visita t'explica que en aquella època de Neandertal i de les coles, ja ho feien així, o sigui que ja anaven per la línia. Però per què va acabar? Perquè tot va començar amb la... No creia, no estic... O sigui, està molt bé la medicina que tenim, però hem de començar a pensar que camí, que evolucioni, perquè és hereva directa de tota aquesta medicina escolàstica, que és profundament masculina, profundament, i les malalties que tenen a veure amb les dones, encara ara, per què? Perquè només tenen en consideració el cos, i el cos només. Ànima de què? Ànima què? Tànim què? Què? I emoció? Què? Tenim el que tenim perquè ho hem heretat d'aquesta escolàstica, academicista, teòrica, sí? I masculina, androgènica, del món medieval. I aquestes dones de pobra Marieta estem arraconant d'aquestes assegut d'aquí, que què passa? De moment de llevadora està bé, sí? I és molt interessant perquè aquestes remeieres, aquestes llevadores, sobretot en ciutats com Barcelona, aquí Tarragona, on hi ha cari jueu, on hi ha presència d'Islam, són dones que, independentment de la fe que tinguin, perquè poden ser musulmanes o poden ser cristianes, però en els seus conjunts hi ha una síntesi, una barreja, una simbiosi de les creences que aparentment tenen i aquesta fe precristiana de portar la mare. Hi havia aquest sincretisme amb així. Sí? I hi ha d'altres que són simplement paganes. D'acord? I hi ha col·laboració entre totes elles. També molesta, perquè a més comencem a caminar cap a una societat que les minories religioses que no són catòliques molesten. Està passant ara? I anem anant cap a una societat, cap al segle XIII, al segle XIV, al moment, sobretot al segle XIV, amb la gran pirèmia de pesta, va ocorrir molt l'Europa medieval i assistim a un empobriment també cultural i a un empobriment de l'educació. Quan hi ha un empobriment cultural, quan hi ha un empobriment de l'educació, què passa? Què augmenta? La superstició, la intolerància, la por a la diferència. Estan passant aquí. Tenim una societat d'incultes, tenim una societat de gent adormida amb el TikTok, amb la no sé què i amb la no sé quants. Ui, aquest! Ui, hem de recuperar la catalanitat autèntica! Què vol dir la catalanitat? Què estem dient? La por a la diferència. Marcar allò que no s'agrada, marcar allò que és diferent, la intolerància. I els que els interessa perquè dominen el cotarro, fantàstic, perquè ens poden dominar millor. En el moment que la societat entengui que ja va passar, ara me'n vaig fotent, que ja va passar a començaments del segle XX amb el modernisme, per mi el segle XX, tot el moviment que va arribar a la república va ser perquè vam prendre consciència que érem una societat que érem classe obrera, que lluitàvem pels nostres drets i que l'educació i la cultura era la nostra autèntica eina revolucionària. Llavors tothom feia el que havia de fer per aconseguir l'educació. Els seus fills poden mateixos entressin, poden llegir. I és que no tornem a recuperar la idea que només serem lliures quan siguem cultes i quan tenim una educació pública, gratuïta, universal, com a sanitat, no només nosaltres.
És que a les 9 de la nit encara estic amb les bruixes. Què passa? Clar, les falliqueres ja tenim aquest punt de superstició, de por, de control, de necessitat de... El pas següent ja serà a finals del segle XV, en plena reorganització social amb aquestes monarquies cada vegada més centralitzadores, més que volen més poder respecte dels nobles, sí? Ja no és tot tan nuclear, sinó és comença a haver-hi el concepte de nació, sí? Amb una església catòlica poderosíssima, que ja ha superat unes quantes heresies, però que hi ha el perill d'aquest descentisme que s'està perfilant, sí? Per tant, tanquen files i encara són molt més conservadors. La primera condemna que apareix en una ordinació civil de tota Europa on es condemna el crim de prostituta és els catalans que en posen i també fem de les ordinacions de les valls d'Àneu en 1424. Ens anem al Pirineu, per tant, i hi ha una ordinació civil, que no eclesiàstica, civil, on es regula què s'ha de fer amb aquestes dones, bruixes, algun bruixot, però sobretot aquestes dones bruixes que els dissabtes, sàbat, que tenim una presència jueva que la gent se'n van a un lloc que només tenim els catalans, que jo crec que si Tolkien hagués trobat aquest lloc, ja hagués fet El Senyor de los Anillos 5 o 6, que és Peter. Peter no és una cova màgica que té el trial. Els celtes tenen el trial, nosaltres tenim Peter. Això no més a més no es conec. No. Boc de Peter, no? Però no ho relaciono. Peter no és una cova màgica. Que apareixi des de l'anís. O sigui, la nostra obra. Els Pirineus, però és en més llocs que els Pirineus. Sempre és una cova. I és el lloc on es reuneixen les bruixes. A durar el boc. Ens arriben al boc de l'Iters. El boc de l'Iters. Això potser sí que ho heu sentit alguna vegada. És físic, però és variable. Jo crec que és que estava trobant de l'altre cop. Com una mena de... És com si hagués portat la Manda, que és el castell, el palau de les fades, que apareix en Verdaguer. El coneixem perquè apareix en Verdaguer, en el Canigó. Però si no, nosaltres també tenim un castell de fades. Una ciutat de fades. Ho tenim tot. De fet, tenim una fada, que és una sirena, però vull dir que tenim un folclor, que pogués, és que, bueno, jo estic per fer un sistema de porti en catalana, però és un tenim aquesta viterna i les ordinacions de les valls d'Àneu asseguren que aquestes dones van en grup, a molta por que les dones anem en grup, ja ho diuen ara, és que les dones anem a la mano juntes, sí! Fem coses juntes. I per ser homes, no és que sou aquí, però per ser homes, sobretot, sí, fa molta por quan veuen 3 o 4 dones juntes i que es porten bé, i que estableixen sororitat, i que comparteixen, no competeixen, i que accepten el seu cos, accepten la seva... Això fa molta por, molta por, molta por. Separem-les. Aquestes dones se'n van a l'Iterna a durar el boc. Clar, des de l'Església Catòlica, què és el boc? El diable. I aleshores fan sexe amb el diable. Són cotxinades, són unes cotxines. I aquestes bruixes catalanes no se'n van a fer la que l'arre. La que l'arre està aquí a les basques, a la figura Fugarramur. Sí que és a l'altra banda, que comparteixen la mateixa imaginària, tot el Pirineu està llibert. Nosaltres anem a la Pirineu. El primer va llençar dones, quan ja hem escalfat i hem confiat, sí? La plec, que la plec compta que és la rodona, sí? Magnifica el cercle. Què és el boc? Perquè clar, des de la perspectiva catòlica és el diable, realment és el diable. A Barcelona, veig bé? No, vaig polèmica, no? Però, l'estomàtica... No, però tot va passar molt bé. S'assembla bé que vagi lenta així. A veure, això és que no s'ho hagi sospitat. Ui, bueno! Aquí no tanqueu. La pobra jo mirant mòbil. Ai, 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 que jo demanava que marxin, que jo no tinc clau. Això s'acabarà.
a Barcelona, al segle IV, hi ha un bisbe, que és el primer, que és fart dels barcelonins, i envia una carta al papa de l'època que li diu, escolta, mira, envia'm un altre lloc. I és que no els aguanto, és que són una colla de pagans, és que no em fan ni cas. I arriba el moment que no venen a l'església, se'n van a les coves de Montjuïc, que hi ha coves, que està per estudiar i per, sí, perquè estan pobretes noves una mica abandonades, a adorar a Cernunus. Cernunus és un animal banyut. El boc és un animal banyut. I has d'estar estudiant tots aquests estudis antropològics, el culte, la deessa mare, aquestes divinitats femenines sempre estan relacionades amb animals banyuts. Per tant, el boc no és el boc és un animal banyut relacionat amb el culte de la deessa, el culte de la divinitat. El que fan aquestes homes és anar a adorar a la divinitat femenina. Són unes paganes que mantenen el culte precristià. Hi ha un llibre que és molt, molt interessant, quan Dios era mujer. És interessantíssim. Per tant, tenim el fill, sí? Clar, no és just, no és bo que nosaltres ara li despullem de tot aquest saber, de tot aquest valor, de tot aquest imaginari aquestes dones, dient que no eren moixos. Eren dones, no eren moixos. Veieu com eren moixos? Què vull dir ser moixos? Tenia aquests coneixements i tenia unes creences. Van ser cremades per pagans, per heretges. La bruixeria era una heretgia. Des d'una perspectiva catòlica, què vol dir cremar algú? Els catòlics creuen, ara ja no ho sé perquè com s'incinera tothom, però fins fa no res creien que quan arribés l'apocalipsi, quan arribés al final dels temps, els bons catòlics se salvarien i ressuscitarien en cos i ànima. Se necessiten un cos. Jo ja em veig el pobre papet sense cos i ell, ei, amb l'urna, jo ara jo què faig? No? És així. Si a tu et cremen, ets estarà fent. Des d'una perspectiva catòlica. T'estan impedint la resurrecció final. És el pitjor càstig. M'estàs dient, senyor, senyoro, acadèmic, que aquestes dones que van ser cremades i van ser castigades, per tant, el pitjor càstig des d'una perspectiva catòlica, que no eren res, que eren unes pobres dones, que eren velles i hi són, castigar la bellesa, que eren lletges i ja hi són, i et perquè si era lletja o no, que eren dones que anaven, mira, i s'ho acabaven creient i pobretes al final. Aquestes dones eren heretges que vivien una vida, una manera de viure totalment al marge de la majoria de la societat, i per això no encara no s'ha estudiat, jo crec que el Pirineu sí, s'hauria d'estudiar, perquè com que el problema és que ha quedat molt poca documentació perquè va ser cremada, no podem fer massa cas dels informes de l'administració perquè si tot està sota estructura, vés a saber. Sí que és cert que això és el que jo crec que és vàlid d'aquesta campanya de no són bruixes, són dones, que hi ha moltes dones acusades injustament per enveges, perquè a la que hi ha de por, és, sobretot a l'edat moderna, al segle XVI, hi ha una autèntica cacera, perquè coincideix amb una època en què hi ha sequia, hi ha pobresa, llavors clar, a qui acuses del que el meu ramat s'està morint, o que el meu nen s'està morint de gana, o que no plou, a tu, i si jo sóc una dona que te tinc enveja, doncs t'acuso de bruixeria, i aquí hi ha una figura que per mi el que és autènticament terrible és que apareix un ofici, que és el de caçador de bruixes. Sí. Això sí que realment, que això és un homes que treien diners acusant dones. A ells tant els hi feia que fossin dones bruixes o no bruixes. Per tant, ara hi ha pocs. I tal com va Europa, compta. Perquè la diferència, sí? O sigui que hi ha cultura. Aleshores, què passa? Amb aquesta cacera de bruixes, ja acabo, ja ho deixo aquí negre. Amb aquesta cacera de bruixes, tot aquest saber on queda? Les dones ho saben,
però jo ara no m'aniré a la casa de la veïna perquè jo no sé si tu penses com jo o no, ho callaré. I ensenyaré la meva filla, però... Sí. I el que es mantenia abans, que era la tradició oral, però comunal, de dones del barri, ara és família de dones. Sí? I jo puc anar-me a missa, no? la meva àvia sabia, ja sabia la missa lletista. Ara però no, mira, jo, iaia, què dius? No ho sé. Però recitava tota la missa lletista. No. I jo crec que mentre anava recitant la missa al matí, tota a l'església anava pensant. Perquè em feia cada cop. Vine, nena, que té algun conjuro i m'escopí, feia coses i això. Bufa l'ola. Aleshores, es manté, amb idear, però es manté. Sí? Al segle XIX, sobretot a la Vansa Suixent, recomano que aneu a la muntanya de Vansa Suixent, neix entre aquestes dones la valentia de dir, ei, vivim en una societat complicada, vivim en un terreny complicat, en una zona complicada, en els mesos d'hivern no tenim activitat agrícola i tenim l'economia familiar justeta, anem a ajudar l'economia familiar professionalitzant el nostre servei, que és on apareixen les trementinaires. Aquestes trementinaires, li diem trementinaires perquè la base de la seva, dels seus ungüents i dels seus remeis és la trementina, és la resina del clip, sobretot el clipots. Per això li diuen trementinaires. Però elles, al seu poble, eren les dones que anaven pel món perquè durant els mesos d'hivern, durant l'estiu i la tardor, preparaven, collien les herbes, això ho veureu aquí en lliga, collien les herbes o els bolets a la tardor, els assecaven, feien els ungüents, i després anaven amb el pot de la trementina i amb totes les herbes, baixaven per Barcelona, Tarragona, Baix Llobregat, i venien els seus remeis. En una societat que era industrialitzada, sí, i que no tenien temps, sobretot les dones de tot el Llobregat, totes les colònies tèxtils, necessitaven aquestes dones, perquè no tenien temps físic per preparar res. I aquestes dones, des de la perspectiva de la vall, eren conegudes, que a mi m'encanta, com les dones sàvies de la muntanya. I eren esperades. A la fira de Sant Pol, de Barcelona, venien. Sí? Quan arribava la fira, es posaven allà per l'hospital. Ja arriba la dona de la muntanya, ja arriba la dona sàvia de la muntanya. Sí? I aquestes dones mantenen la tradició de abocar oralment una dona més gran a una més jove, l'experiència empírica, el treballar a la solidaritat, les mateixes herbes, algunes específiques de la muntanya, i també el coneixement i la noció de la importància de la veu, la paraula, com a sagrada i com a sanador. Sí? No sé si sabré la meva àvia, però jo quan feia... I ara anem a les seves. Sí, quan jo feia... Perquè jo era la reina de la causa, a l'encall. I jo com anava mirant el tubo, però bon. I em feia sempre tall, em feia... I em posava... Mare, em posava coses i tu, però a mi el que m'agradava era quan feia. És que s'ha de dir així, eh? La meva àvia era la música. Una sana, pollito de rana. A mi quan deia pollito de rana, jo coneixava el pollito de la rana i era com, uah! Ella tenia imaginació. Si no, si tira oi, si tira oi, si tira oi, si tira oi, si tira oi. Sí, però n'hi ha dones que sabien per què ho deien clar, i n'hi ha dones que no, clar, o les novenes. Sí, moltes d'aquests remeis s'han de fer, o dels remeis actuals, s'han de fer, t'has de prendre durant 9 dies, o tens tal tal, en el recit d'algunes oracions s'han de fer durant tal, les novenes, la repetició de 3 vegades, tal, tot això té a veure amb aquest ritual, amb aquesta... I les oracions de divendres sant, que se'n poden ensenyar a divendres sant, i no pots apuntar, tot això que s'ha de posar en valor, té a veure amb aquesta manera màgica, i amb aquesta unió entre les herbes i la màgia. Sí? Aleshores, moltes de les herbes que veureu en la segona part d'aquest llibre són herbes que s'han perdurat des de les remeieres fins avui dia, les trementinaires, però hi ha algunes altres que les trobareu en el seu hort. No tinc el balcó. El balcó, bueno, sí, però que ara estan com una mica són difícils de trobar. Sí? Sí. Que són herbes molt perilloses perquè les herbes realment és com aquestes dones. Les herbes curen però també maten. Per això eren tan perilloses aquestes dones, perquè sabien les proporcions.
tu la ruda la pots utilitzar per ajudar a parir, perquè dilatava, però també la pots utilitzar per fer botar. I a les embarassades no les pots posar picarona ni els altres. Exacte. I depenent, clar, depenent de la dosi, és això? Sí, clar. La dosi medicinal, la dosi enteògena i la dosi letal. Ai, ai. I les zones aquestes coneixien les tres dosis. Exacte, les tenia que conèixer. Manolo, toma-te esta tisana. Manolo, ves? Clar, és com... La mandràgora és... No, la mandràgora és la que ofega. No, la mandràgora és per dormir. La belladona t'estimula. Sí, però si tenir un atac de cor. Si col·loques massa, t'estimula tant que et peta el cor o se't tanca les vies respiratòries i t'ofegues. Sí? La belladona és... Donant idees, eh? Donant idees. Sí. Apunteu. La belladona, la mandràgora i la ruda eren les tres bàsiques per fer-ho en contra de les bruixes, que ara ens explicaràs què se sent. L'ingredient, la teniu aquí per fer l'ungüent. L'ungüent de les bruixes era allò que apareixia en les acusacions. És que a més, fabriquen l'ungüent de les bruixes, fabriquen l'ungüent que amb el que volen, diuen que volen, clar que volen, com els xamans, sí? Són herbes amb poders afrodisiacs i amb poders al·lucinògens molt grans que et permet sortir del cos, et permet connectar, et permet... Per tant, perquè les solanàtries aquestes, no les pots aplicar les mucoses només? La mandràgora. Per això apareix, perquè la mandràgora facilita, clar, si les apliques a les mucoses són la zona més sensible, tamponal i tal, i fuà, sí? Per això les cobres... Sí, ho trobeu aquí. Sí. Clar, aquest ús de l'ungüent de les bruixes per part de les bruixes servia per utilitzar un ritual sagrat que ja ve de l'antigó, que és connectar directament amb la divinitat. I té component sexual perquè ja es continua, es manté l'ús sagrat del sexe. En les religions antigues, sobretot en la Sumèria, ja comencem la nostra gran... d'això és la Sumèria, sí? Ens comencem a ser el que som amb la cultura, amb Innana, amb tot aquest cult d'aquesta mare. Hi ha rituals sexuals, d'unió sexual, amb finalitats sagrades, perquè hi ha la creença de que no hi ha res més íntim, més esclatant que la unió sexual, i aquesta unió sexual desperta una comunió que et connecta. Per tant, hi ha restes d'aquesta percepció sexual en allò que fan les bruixes a Viterna. Per això són profundament estimulants, afrodisíaques. Sí, sí, sí. Per què? Perquè estimulen. Estimulen. Però compta amb l'estimulació perquè pots... Sí? Aleshores, aquestes herbes tenen com les pròpies dones. L'ambigüitat et poden curar, però compta perquè et poden matar. Sí? I aquestes tres herbes són força perilloses. A mi m'agrada molt la mandràgora. Ja hem acabat? Ja quina hora és, no? No, els dic que jo ja tinc prou. Ah, veus, està aquí l'hora? Les fulles. Ja ho tenia. Bla, bla, bla. Bàsicament, la mandràgora. Explico la mandràgora, que és molt interessant. Sí, la mandràgora, per la seva forma, les arrels, té forma d'home, té forma de persona. És com una naneta amb cabells afro. I llavors, a l'edat mitjana es creia que aquesta herba naixia de la gota del semen d'un penjador. De manera espontània. Llavors, no la podies arrencar, perquè si l'arrencaves no sabia l'ànima, i més cridava i et quedaves... Què feia? Utilitzant un gos negre, que no sé perquè havia de ser negre, lligaven el coll del gos a l'herba, feien estirar, el gos no patia, no patiu, el gos no li passava res, però el gos estirava. Quan sortia de la terra, també te cobria les orelles i ja està. Com que té forma humana, s'utilitzava per la màgia talismànica. Era una herba interessantíssima per fer talismans, per fer conjunts dolents, per fer màgia negra, era importantíssima. Però a banda tenia totes aquestes fórmules d'això, d'estimulant, sí? De connectar... Sense que a vegades, suposo que també devia ser per això, redueixo. Quan tu agafes o toques les fulles de la mandràgora, t'has d'anar a les relacions. Perquè
Ja m'ho també imagino per això, que ens ha fet. Doncs el pobre gos que deia que... No hi havia guants de làtex en aquella època. No, no, allà estava. Clar. Però doncs el meu el topo i no... Tenim bona connexió. Aquí em faltava. Ja veia dona, no, perquè no he aconseguit encara que no ha vist. Tinc les sabides. La propera del teu balcó. La belladona servia la al renaixement, les dones, amb el fruit de la belladona es feien pintura que diu del botox, perquè els ulls s'engrandien, les pupil·les es dilataven i anaven totes iguales, clar, i negre, perquè estava de moda tenir els ulls foscos, i aleshores eren uns ulls grans, es dilatava la pupil·la i eren imagineu-vos, i quedaven com així. I la mandràgora servia per com anestèsia. Com calmava, la servien, però clar, si et passava, pujava. I ara, res, quatre coses i acabo. Del que, de les tisanes, heu begut les tisanes? Sí, sí, sí. Sí. Aquí també hi ha de jengibre, no? Sí, té un punt de jengibre. Sí, sí. Aviam, la quinàcia qui l'havia vosaltres? Molt bé. Doncs la quinàcia. Efectes màgics, eh? Ai, efectes mèdics. Ajuda, és cicatritzant, és antiinflamatòria, està molt bé. Sí, sí. Ajuda a tenir la pell sana, sí? I el sistema immun. Vale? Però el que ens interessa a nosaltres. Usos màgics. Purifica els ambients, per tant es pot cremar la quinàcia, sí? És protector de energies negatives, si porteu una miqueta amb un paquet, sí? I servia per comunicar espiritualment. Es donava a l'antiguitat, el turgumant baix, l'antiguitat tardana i l'alta de mitjana, s'utilitzava sobretot per fer ofrenes a les divinitats, perquè precisament servia per connectar. Sí? Ho tenim? Apuntat? La quina és? Sí, ja ho tenim. El roibos l'heu demanat, no? La sàlvia, ho ha demanat? El roibos és saníssim. Saníssim, és a dir, és la cosa, és antiinflamatori, millora el nivell del ferro a la sang, el sistema nerviós, combat l'anèmia, sí? I el roibos és purificador d'ambients també, també és una mica, sí? El que és molt interessant, amb la camamilla es pot fer un ritual, no? Que riu-te tu, sí? La camamilla és antiinflamatori, és sedant, és antibacteriana, controla el sucre en la sang, és molt digestiva, la camamilla és saníssima, però a més, agafeu la fulla de la camamilla, la floreta, apunteu. Una branca de camamilla, amb la flor, sí? Una branqueta de canyella, una flor de girassol, sí? Sí. Això m'ho havia de tenir per l'altre, que això... Això tens al llibre? No, això no tinc al llibre, però això ho passaré. Ho passo... Sí. I una cullereta de mel. Agafeu la flor de la camamilla i quan hi aneu arrencant les fulles, aneu dient amb que el Manuel no me querrà o alguna cosa, sí? Jo vull tenir una relació amb la Margarida, amb el Xurri, amb el que sigui, no? La persona amb la que voleu estar s'havia d'interioritzar i anava tirant. Però això no se sona me quiere, no se sona. Clar que ho recordo. Llavors estàs recobrint el camí. Però també és la idea de allò que projectes amb la veu, sí, ajuda. Ho estàs projectant i tu amb la veu ho estàs dient. Estàs carregant intenció al ritual. És que no has de dir pensar, no has de dir la veu. Amb la veu alta. Sí, llavors ves fent. Sí, aquí hem de fontanyer pràctic. Clar, ara la part històrica. Ara la part pràctica. Res, agafes els... Aquí, quan has acabat d'embalar la pobra flor, sí, tot sempre dient, no sé, no, tal, aquest pic m'estimarà. O, sí, amb un litre d'aigua, un litre d'aigua, amb un pot de vidre, fas tota la barreja, deixes macerar una i una, la lluna plena, lluna plena, i després et fas un bany. Mentre t'estàs banyant, estàs dient, i surts, i bueno, ja us esperem que és un WhatsApp, escolta, que... També, si voleu anar a lligar, una rameta de farigola, a la banda dreta.
perigoleta i aleshores, uah, després quan s'adoneu que hi ha una cua, que és com els crus que no tots. Que és com, uah, què fas aquí? Sí? I alguna, havíeu agafat la sàlvia, també, i amb això ja acabem. La sàlvia és connectava, la sàlvia connectava directament, obria les portes dels dos mons. Per tant, la sàlvia ara s'utilitza molt per fer... Sí, però per cremar. El mateix que crema si mateix i si s'aguma, estàs obrint. Estàs obrint, exacte. Però el tanto què obre és? No, la sàlvia obre tot. Obre, ai. No, aquí només obrir coses bones, eh? No anem a... Sí, home, clar, tu vas amb la sàlvia, però més proteccions i... Elles tenien aquella sensació de ser bruixa amb la menuta? Aquesta separació de nosaltres de mare? Sí, clar, no és que la tenia, no, depenia del moment. O sigui, depèn del compromís de cadascú. Exacte. Però no es dividia entre... És la intenció, i després, si tu assumeixes les conseqüències del que estàs fent. Sí que sé que la feina és la segona part. Les conseqüències del que tu estàs fent. Perquè tu fas una feta aquell dia, fas un conjunt, fas un ritual, i tu saps per quina intenció li poses i què és el que te pot passar. Llavors, si tu assumeixes tot aquest procés, endavant. Sí que sé que les dones, aquelles que treballaven des de la llum, difícilment... No, està clar. Farien, i les que treballaven, sí, difícilment t'anirien cap a la llum. Però és la intenció, eh? No hi ha una... Allò que ens diuen bruixeria, brujeria... Això és fals. Al final, aquesta acció bona o dolenta sempre és sobre una altra. O sobre tu mateix, d'acord. Però... Quan ho fas sobre un altre és perquè aquella persona t'ho ha demanat i aquella persona tu el que has de ser molt conscient de que li has de dir tot el que pot enfrontar si tu fas això. Llavors, si aquella persona assumeix tot això que li estàs dient, perquè és clar, és un diàleg de dir, mira, abans de fer això, tu has fet això, saps que si fem això passarà això, és possible que passi o no. Però si aquella persona assumeix el risc, assumeix tot el que es farà i ho accepta, doncs es fa. És que sempre en última instància, primer has de tenir un diàleg per veure si aquella persona ha esgotat tot el terrenal, diguéssim, abans de fer una fetilleria o un conjunt. Jo volia dir és que si és sobre un altre, l'altre s'ha de sugestionar. Bueno, clar, està clar. És a dir, si al final... Ha d'estar obert. Al final tots aquests mecanismes suposo que acaben funcionant perquè hi ha una sugestió. Perquè hi ha un autoconvenciment d'això funciona. Però això és sugestió. Però compte perquè són procediments que tenen a veure amb l'ingesta d'herbes, que és el mateix que fem ara amb els medicaments. Llavors seria com una mena de teràpia poli, no? Una part física i una part psíquica. El que jo vull dir és que sí, que és correcte, però que al final acaba sent sugestiu. No, o sigui, tota la bruixeria, si li traiem la part més física o més, més biològica, acaba sent psíquica. És com un psicoanàlisi antic, o primitiu. És la mateixa funció. No hi ha cap bruixeria, això és el que vull acabar dient. No hi ha cap maldat. No, hi ha capacitat de sugestionar. Hi ha creences, clar. Guarir-se, o proporcionar-se sensacions. I també hi ha creença en una altra vida, creença en un altre món, que d'alguna manera també és l'equivalent a la fe. Però que és el treballar el món psíquic. Sí. No és una cosa... Sí. La màgia, si li traiem tot el que té com de misteri, acaba sent la psicologia actual o la psiquiatria actual. Que quan una persona et demana que treballis amb ella, amb herbes i tal, jo el que sempre dic és el 50% de la feina l'estàs fent tu. Jo t'estic ajudant, però l'altra part és teva. A mi el que m'interessa sobretot, no tant la feina que elles feien amb les... La feina que feien sobretot a la comunitat era feina mèdica. És a dir, hi havia dones que s'havien format amb metges àrabs, per exemple, la Garaula de Codines, que tenim, va ser interrogada pel bisbe de Barcelona del segle XIV, tres vegades. Les dues primeres sabem per els documents que va sortir, la tercera ja no sabem res més d'ella, no sabem què va passar, perquè l'estaven acusant perquè utilitzava el paradigma de l'anàlisi dels pijuns
per veure, sobretot, malalties de fetge, de ronyons, és un procediment científic. Clar, llavors, moltes d'aquestes dones, la majoria d'aquestes dones, quan intervenien amb les altres persones, eren doctores. Una altra cosa que m'interessa és la cosmoció que elles tenien i aquesta connexió que feien. Era personal, no tant. M'explico què vull dir? Era allò que... és com que un cristià va a missa i prega el Pare Nostre. Elles tenien aquesta cosmoció, però eren dones que es formaven, eren dones que eren molt intel·ligents i tenien profuns coneixements del cos, del conèixer les serves, és dificilíssim. Pues les serves, on les podien collir, en quin moment les podien collir, perquè són importants, Sant Joan, o tot això implica un coneixement empíric i un aprenentatge importantíssim. I amb això ja acabem, perquè si no, la pobra... No, jo estic de vacances. Sí, els llibres els teniu a vendre, no? Sí, moltes gràcies. I res. No, espera, aquí ja m'he enviat molt de petit. Sí? Sí, perquè ara m'esperen ja. Alguna pregunta, si no, ja acabem? Ja? Gràcies a vosaltres per aguantar-me, a mi preocupa el rotllo que me'n vaig. Ah, però s'ha de fer més la pertràctica. Sí, però això em faria, estaria molt bé. A vendre. Les serres són... Sí. I més quan es cullen en quin moment del dia, és tot un món. Ara, normalment, s'està recuperant. Has de fer servir per tallar-les. Sí, exacte. Perquè no t'ha llastre, no? Perquè és tot ho deia. Tenim uns profuns coneixements i hem passat a la història com si fossin qualsevol cosa. Realment, és una evolució. Vull dir, la ciència està molt bé, l'acadèmia també està molt bé, però la llàstima és que perquè arribi una cosa, per què s'ha de perdre una altra, no? És a dir, quan es pot conviure i experimentar. Sí, és el que explico a la classe. La seva manera de transmetre l'educació era gremial. Era mestre, deixeble. Una teoria i un moment empíric. Tots els gremis, sabaters, llibreters, notaris, els notaris es formaven gremialment, amb aquest component oral també. Per què els gremis, l'aprenentatge del gremi, que és tan important a la Corona d'Aragó, és ben vist, mentre que l'aprenentatge d'aquestes dones és superstició, és cultura popular, però sí, és el mateix, és tot allò al marge de la universitat. Amb un component empíric i un component teòric. Les llibreries han estat promocionant la societat. Doncs ara fa un any que hem hagut de ficar una prestatgeria de brujeria verda, brujeria que no l'havíem tingut mai. Per què l'has posat? Per la gent ho demana. Llavors acabes de tenir un llibre, acabes de tenir una prestatgeria sencera. Jo amb aquest llibre, amb aquesta la deessa, vaig guanyar un premi. A més, sempre vaig guanyar en la pandèmia, que Glòria, tu també, guanyes un premi, pam, pandèmia. Va passar, perquè com jo no soc tot el que treia, no pot passar aquí. Sí, aquest llibre m'estan dient, ei, què passa? Què està passant? No, és que ja... Perquè jo no l'he demanat. Perquè tornem a la vida sana, una mica la vida natural, i també ens interessa saber què ens pot aportar la natura. Si volem substituir amb el bon sentit. Si interessa la part més històrica, que és la primera part, hi ha tota una bibliografia que per mi és, de fet, jo
treballo tant que és tant la novel·la com l'assaig divulgatiu, el treballo el mateix respecte que l'assaig acadèmic. I per tant, per mi la documentació és importantíssima, la bibliografia és importantíssima. I aquí tindreu, crec que, una bona selecció per si voleu aprofundir en temes sobre la bruixeria, sobre tot el que he dit i tota la, no sé, qualsevol cosa. gloriasabatermarin@gmail.com Gloria Sabater Marín, perquè passaré. Vale. I qualsevol cosa, o al meu Instagram, Gloria Sabater Marín, i surto de fer rins. I ja està, un plaer, moltes gràcies. Moltes gràcies.